És que al final, el que passa avui aquí és que ens adonem compte en una acció concreta que ni l'acció individual ens farà sortir de la discriminació a cadascuna de nosaltres, ni la lluita individual de cadascuna ens farà. O sigui, al final és el col·lectiu, sigui en la xarxa, sigui en format més d'associació tradicional, sigui en el format de xarxes que ens trobem, les dones ens hem d'unir, tenir un projecte col·lectiu i conjunt per superar, en aquest cas, una barrera, que és una barrera de desigualtat que està present, per exemple, en una paradoxalment en un espai tan igualitari, tan pla com és la Wikipedia, no? O sigui, en teoria, tindria que tenir, és un lloc pla on el pensament i el coneixement es genera des de baix i, per tant, hauria d'existir més igualtat, presència de les dones que altres anys. Dic, a priori, no? Després no és així, perquè evidentment a internet es reflexen els patrons de la societat, perquè són les persones les que creem els continguts d'internet. Dit això, i que m'encanta que acabem les dones juntes fent projectes conjunts i tenint en compte que és la lluita col·lectiva i el treball col·lectiu el que ens farà avançar com a dones, a la part més de TIC, no? Que quan la Montse, que ja com som amigues i ens coneixem, porta uns quants anys treballant en la Wikipedia, sobretot a Madrid, on vam crear el grup de dones i Wikipedia, Wikidones, Wikimujeres, no? ¿Lo digo bien, Montse? Wikimujeres. ¿Cómo lo digo? La Wikimujeres. Sí, sí, sí. Es que ha estado pensando eso. Con la María, con la Olga, y en la que yo vaig participar des de l'inici, i ara quan va venir a Catalunya va conèixer l'Estel i va venir un dia al còctel amb nos a veure si també Dones en Xarxa volia donar suport a aquesta iniciativa. Com no? O sigui, Dones en Xarxa sempre hem treballat perquè hi ha gent, la nostra missió és l'empoderament de les dones i que hi hagi continguts generats per dones a favor de la igualtat a la xarxa. Per tant, defensem des que una dona escrigui un article, faci un vídeo propi amb una qüestió més estratègica com és aquesta, que és continguts de dones, biografies de dones, el pensament de les dones i el coneixement de les dones en el que és l'enciclopèdia de referència per la xarxa avui en dia. Avui en dia tothom busquem, en general Google és com busquem qualsevol cosa de a priori, quan volem una referència una mica més documentada anem a la Wikipedia, sobretot si anem de la gent, ja no dic jove, dels menys de 45. No dic que ell sigui l'única font, però és una font de referència ja acreditada. I per tant és molt important que fem aquesta xarxa, aquests coneixements diversos. Avui una de les mestres, de les històriques del feminisme, quan a l'entrar em saludava, em deia, jo soy analfabeta d'això, no? I jo li deia, no, perquè aquí és com fem la cadena perquè cadascuna fem un trosset. Igual una edita, una altra passeu biografies de dones amb referències i la idea és com flueix, no? El coneixement que totes tenim de biografies, de referències, d'alumnes, o tecnologies per fer possible que el pensament de les dones, el coneixement de les dones o les dones referents estiguin a la Wikipedia. Per tant, encantada de compartir aquest projecte amb vosaltres.